L'economia de Menorca creixerà per sota de la mitjana balear. Tot i això, els indicadors assenyalen un creixement regular en tots els sectors, un fet destacat tenint en compte que Menorca és l'illa amb més diversificació de l'economia. Menorca acumula 5 trimestres de creixement per sobre del 3% i les previsions del govern per aquest 2017 és que ho continuarà fent, concretament amb un augment del PIB del 3,3%, això sí, per davall de la mitjana balear, que es preveu del 3,7%. Tots els sectors han registrat xifres a l'alça, especialment la construcció i els serveis, però també la indústria, que va mantenir un creixement del 2,1% en el darrer exercici. El plan de indústria, des de luego, tiene una parte y tiene que tener una parte fundamental en la isla de Menorca, por lo que supone el peso de la industria aquí, con lo cual aprovechar estos crecimientos también para mejorar y consolidar nuestro modelo industrial. El sector turístic ha crescut de forma desigual. Els hotels han incrementat considerablement els ingressos per habitació disponible i la tarifa mitjana per pernoctar a Menorca és avui gairebé el doble que ara fa 6 anys. En el comerç, però, el creixement es percep de forma desigual, a pesar de registrar un increment dels ingressos d'un 2,7%. Però també ens pot passar una mica com l'any passat, que també semblava que eren molt bones i es van quedar un poc a mitja cuida, no? Comparat amb altres anys, anàvem un poc a pitjor, però bueno, si diuen que va millor, esperem que sigui així. Bars i restaurants i això. No, ells sí, però nosaltres no. Que el turista va millorant, la qualitat de turista. L'augment econòmic de Menorca s'està traduint en un augment també de l'afiliació, que l'any passat va ser del 3,8%, situant-se en valors similars als de l'any 2010.